Bona! A Cardedeu, des de fa gairebé 35 anys, hi ha retransmissió en directe cada dilluns de Ràdio Televisió Cardedeu i la gent que fa aquesta emissió és tothom voluntari i així és com m'ha funcionat la tele durant tots aquests anys. Jo fa 6 anys que estic a la tele i generalment vaig entrar per afició perquè estava interessat en el món audiovisual i gràcies a un amic, l'Arnau, que em va dir que falta la gent, necessitaven col·laboradors, doncs vaig venir a provar-ho i em va agradar i aquí estic, em vaig quedar. I hem de posar sota, el posaran al trípode i aquesta serà la càmera del presentador. Jo estic treballant a l'àrea de joventut de Llinars del Vallès, en dinamització d'activitats juvenils, però el meu temps lliure, a part de la feina, doncs m'agrada el món audiovisual, com he dit abans, i per això vinc a la tele, sobretot els dilluns, que és quan hi ha la missió en directe. Yeah. Vaig estar un dia començant a fer de càmera els informatius, i a partir d'aquí vas començar de càmera, i entre tots els que hi havien allà t'anaven ensenyant un per un les mateixes persones que feien de càmera o d'àudio, el que fos, t'anaven ensenyant des de càmera, l'àudio, el mixer, els VTRs... I després arriba la realització, mica en mica, entre les altres gent veterana que hi havia i que encara hi és i que en sap més, doncs et van ensenyant coses per realitzar cada vegada millor. Vale, 5, 4, 3, 2, 1, i fonem a càmera 2, parlen! Bona nit, tornem a seguir com cada dilluns des de fa més de 30 anys. Tothom que entra a la tele acaba fent tot el procés de televisió, des de càmera, com he dit abans, el mixer, que és el que canvia les càmeres, el que punxa els vídeos... Doncs la majoria de gent que ve a fer tele venim els dilluns, que és quan hi ha el directe, però a més hi ha molta gent que, a part de venir els dilluns, fa altres coses com és el fet de fer les notícies, que no es fan soles, que hi ha molta gent a darrere que fa les notícies perquè es puguin emetre els dilluns. Quan venim aquí a la tele, simplement venim pel fet de que ens agrada fer tele, però a més de que ens agrada fer tele per afició, no perquè ens hi vulguem dedicar molts professionalment, és perquè a més tenim tota la gent que ens coneixem de fa temps o que ens anem coneixent, que tens ganes de veure'ls, que et trobes amb la gent, xerres una estona, fas tele... No sé, estàs amb un equip que treballes conjuntament bé. Sí, càmera 2, tens el diafragma molt tancat, intenta obrir. A més, quan venim aquí a fer això, el que estem fent també és donar un servei públic a la gent de Cardedeu, que fa anys que ho té a Cardedeu, els que fa poc també que la veuen, de que cada dilluns tinguin un programa, de que a més hi hagi un gran arxiu com el que hi ha d'imatges de Cardedeu des dels primers anys, imatges antigues, i totes les que s'aniran conservant durant els anys, de tot el que ha passat per la tele, tots els programes que es fan. En aquests moments els col·laboradors som, diríem que pocs, per tirar endavant el futur de la tele, i el que necessitem és que hi hagi més gent que vulgui, encara que sigui no per dedicar-se professionalment, sinó com a afició, vulgui venir a fer tele, passar-s'ho bé i estar amb tot l'equip que es forma aquí i que no desaparegui. Vale, fonem a negres. Val, gràcies nois, ja estem, fins dilluns. Anem al rècord. Gracias.